Resistiré, rendido frente a todos, demostraré que estoy cantando desde aquí arriba. Sí, nois, jo també començo a estar farta dels meus veïns i del resistiré. Irene, què passa aquí? Passa dintre! Sí, ara. Avui, 3 noves corals i últim capítol. El cor Francesc Valls i el cor Vivaldi de Barcelona i la coral juvenil Xalès d'Igualada. Jo em despedeixo de vosaltres i espero retrobar-vos tots junts a les sales d'assaig. Ei, hola, ja esteu aquí. M'acabo d'enganxar en plena pesca. És que, veureu, ha arribat aquest moment on es planteja què pot fer amb una batuta i a vegades el millor que pot fer amb una batuta és reciclar-la com a canya de pescar, encara que sigui els peixos de l'aquari, perquè amb alguna cosa hem d'ocupar el temps. Doncs per començar hem hagut d'anul·lar els assajos, cosa que dificulta seguir amb el repertori que teníem pensat per aquest semestre. També hem hagut d'anul·lar les caramelles, que eren el passat cap de setmana, i que a part de ser una activitat molt esperada per tots els cantaires, també suposava una activitat on hi guanyàvem diners i per tant doncs, ens ha afectat econòmicament. Tota aquesta crisi del Covid-19 ens ha afectat sobretot en 3 aspectes. El primer és pròpiament en salut, perquè tenim alguns cantants del cor que han estat infectats en major o menor grau, algun fins i tot ha estat hospitalitzat, per tant ha sigut un tràngol això per nosaltres. Per sort a dia d'avui tothom està bé i no hi ha més a lamentar que això, el fet que hagin estat infectats. I finalment, per Setmana Santa havíem de marxar de viatge a Sevilla, cosa que tampoc hem pogut fer i ens ha afectat sobretot socialment, ja que era una activitat on ens permetia crear molts vincles entre els diferents cantaires de la coral. Musicalment ens ha trinxat, literalment. Hem hagut de suspendre totes les programacions previstes, teníem un Stabat Mater de Pergolesi preciós, amb el concert de Brandenburg número 5 i el llibre de Xemeli, uns cants del llibre de Xemeli, pel juny, i això ha desaparegut. I també ha desaparegut el programa magnífic i costós que teníem per l'abril, que es deia Vent de l'Oest, amb obres de Kodály, de Bela Bartók, de Dvořák. Doncs tot això s'ha anat. Després ens ha afectat també, evidentment, artísticament, doncs perquè tota l'activitat del cor ha quedat suspesa temporalment. Nosaltres fèiem aquestes 7 setmanes aproximadament que portem de confinament, doncs heu de calcular que ens representen al voltant d'unes 12-15 misses per mes que fem a la Sagrada Família i a la Catedral de Barcelona, tenint en compte que més hi ha la Setmana Santa entremig, que és una de les èpoques de més feina que tenim, i a més els concerts que teníem previstos durant aquest temps, que per sort no s'han cancel·lat tots, sinó que alguns s'han pogut posposar per l'any vinent i per tant en aquest sentit no els hem perdut. Ara també és veritat que alguns d'aquests concerts que s'han cancel·lat no són només d'ara aquest període, sinó que van gairebé fins al final de l'estiu, és a dir, l'estiu no contem que hi hagi concerts. Pel que fa a les misses, no ho sabem quan podrem tornar a reprendre l'activitat. Econòmicament, doncs, trinxadíssims, perquè si ja teníem pocs ingressos, doncs ara imagineu-vos sense els concerts aquests que teníem d'aquí a final de curs, que n'eren uns quants. Però el que és més greu, com quedarà el cor Vivaldi després de que el coronavirus hagi passat per sobre de l'IPSI, que és la institució que ens donava suport, si més no. Com quedarà l'escola? Podrà seguir suportant una activitat coral com la que estava fent fins ara? Desenganyem-nos, és missió impossible. I la tercera cosa que ens ha afectat és laboralment, des d'un sentit econòmic sobretot. L'estructura que tenim nosaltres al cor és que tothom, tots els cantants i la gent que treballa en l'estructura, en la gestió, som autònoms i per tant a la que ha deixat d'haver-hi feina, ha deixat d'haver-hi un sou. I és veritat que hi ha les prestacions econòmiques de l'Estat, però clar, com sabeu, no només el sector musical, sinó l'artístic en general, i a més els que som autònoms hem quedat molt desprotegits, una mica deixats de la mà de Déu,
i bé, una cosa si això són 7 setmanes, però tampoc no sabem ara mateix quan es pot allargar ni de quina manera, i per tant això és una de les coses que fa patir una miqueta més pel sector. Afortunadament, sempre hi ha alguna cosa positiva. Cap dels nostres nens no sembla haver agafat el Covid-19 i, per tant, per això estem molt contents. De moment intentem seguir amb els assajos, tot i que no ens podem trobar presencialment, i intentem fer-ho via videollamada, videotrucada. Doncs, de manera activa, encara que és inevitable arribar a pensar que cada dia és igual i que demà és un altre demà i al final un acaba menjant-se el tarro, com vulgarment es diu. Per sort, la relació que tenim entre els cantants i la gestió del grup va una mica més enllà de la qüestió artística, hi ha molt bona relació entre tots i per tant és una relació també personal més enllà de laboral i artística, i doncs ens hem mantingut en contacte, evidentment a nivell personal, de com està tothom, de la gent que estava malalta, doncs com li ha anat. I doncs això dificulta una mica més el tema de l'assaig, ja que els cantaires han de portar més clares les seves veus, ja que és més difícil controlar totes les veus alhora. Intentem repartir, cada assaig ho fem diferent, alguns assajos els fem per veus partides, altres fem tot el grup sencer. És difícil cantar uns sobre els altres perquè no sonen totes les veus alhora, llavors a vegades parem tots el micro i canten més la directora i els altres cantem a sobre. Això és complicat perquè a vegades si no sents les altres veus no saps si estàs cantant bé o malament. Intentem fer el que podem, intentem anar-nos corregint i avançar el repertori una mica més lentament. El que sí que no hem fet, per exemple, és alguna gravació, cantar alguna obra tots junts des de casa, com han fet molts grups, que està molt bé. Això de moment no ho hem fet, potser sí que ho farem més endavant, però tots els esforços han anat cap a qüestions de gestió, acabar de tancar temes que teníem pendents i sobretot de pensar en el futur a mig termini i a llarg termini, és a dir, com quedarà la situació. Què fem? Doncs fem vídeos, cantem les cançons per veus, els hi enviem, intentem que ells ens les tornin gravades en la seva versió, nosaltres corregim. Però esclar, això és lent i és poc engrescador perquè no hi ha un challenge, no hi ha un repte final, no se'ls hi pot demanar massa més i per molt que nosaltres produïm, doncs ells fan el que poden per res. L'ideal seria que, com més aviat possible, tornem a la situació anterior a tot això. Això seria l'ideal. Per tant, vol dir recuperar els concerts que no hem pogut fer, recuperar tota l'activitat que fem de cantar a les misses, a la catedral i a la Sagrada Família, però pel que sembla, tot i que la informació que tenim, com sabeu, és parcial, moltes vegades és contradictòria, no serà així com a mínim immediatament. Per tant, a partir d'aquí el que estem fent és pensar diversos escenaris, des del més propici, que seria aquest de tornar a l'activitat tal com la coneixíem abans, a un escenari en què això es pot allargar pràcticament un any. No de no fer res, sinó d'anar augmentant progressivament la feina fins a pràcticament la que teníem, que seria el millor per tots plegats. De moment no sabem quan s'acabarà, no sabem què passarà. El que sí que suposem és que no podrem fer el concert de final de curs, que és el mes de juny, ja que no crec que els teatres tinguin un aforament prou gran com per poder fer un concert on només amb els cantaires hi ha 60 persones. Doncs projectes. Teníem uns projectes molt bonics. Per exemple, fer polques i valsos de Johann Strauss amb un petit conjunt instrumental, però no les polques típiques, sinó havia buscat alguna cosa una mica més original. Ja veurem on quedarà tot això. Teníem concerts previstos d'aquest programa ja, però que alguns d'ells han desaparegut. El que sí que sabem és que ens ve de gust seguir ensenyar el repertori que hem fet
doncs, a la ciutat i per tant la idea és buscar alguna manera o altra, potser cantar al carrer, vull dir, sortir a cantar, fer cantades pel carrer o trobar alguna manera de poder ensenyar el que hem estat treballant aquest semestre. I esperem doncs, que al setembre tot estigui bé i les condicions siguin les adequades per poder tornar a començar els assajos amb normalitat. Després teníem una col·laboració amb en Gerard López Boada, amb una obra que estava escrivint sobre textos de Paul Whiteman, molt interessant. I finalment tenim un programa dedicat al mar en general, en què jo, digueu-me, gafe. Vaig dir, qualsevol dia d'aquests ens tancaran al mar, doncs mireu, ja ens l'han tancat. A partir d'aquí, doncs, també és veritat que la situació aquesta, que si alguna cosa ens ha donat és molt de temps per pensar i per reflexionar i per imaginar la sortida de tot això, doncs probablement ens portarà a fer coses que sense això no hi haguéssim pensat o no ens ho haguéssim imaginat, i potser sí que hi haurà alguna cosa que pugui ser diferent més enllà de que la feina canviï en quant a quantitat de concerts i misses. Potser sí que hi haurà alguna situació imaginativa, i això, evidentment, pel sector, no només pel nostre cor, sinó per tot el sector, pot ser positiu. Bé, i que Déu ens agafi confessats a tots. Fins una altra, gràcies.